Bon dia. Comença la cursa electoral cap al 28 de maig. Amb motiu de les eleccions autonòmiques i municipals, el pla de cobertura d'IV3 inclou l'entrevista als diferents candidats i candidates que encapçalen les llistes als Consells Insulars. Avui ens acompanya Ana Juan Torres. Va ser cap de llista del PSI-PSOE el 2019 al Consell de Formentera i enguany repeteix. Senyora Juan, bon dia i benvinguda. Hola, bon dia, gràcies. Aquest mandat que ara conclou, en concret el darrer any i mig, vostè ha estat presidenta del Consell de Formentera. Quina valoració en fa de la seva gestió? Sí, la veritat és que la valoració que faim d'aquesta legislatura és que ha estat una legislatura molt i molt complicada, com tothom sap. Segurament és la legislatura més complicada d'estem de democràcia degut a la pandèmia provocada per la Covid i també llavors per la guerra d'Ucraïna, per la inflació de preus. Dic que des del primer moment en què es va declarar la pandèmia ens vàrem dedicar a gestionar la pandèmia, sobretot a nivell sanitari, sobretot a nivell d'estar al costat de totes les famílies i persones que ho estaven passant malament, de les empreses i autònoms. Però malgrat això, hem tancat temes històrics que teníem pendents a Formentera i hem avançat amb altres. Hem tancat temes històrics com la posada en marxa de la residència per a persones dependents a Formentera, de la qual cosa dic que ens sentim molt i molt orgullosos, perquè per primera vegada, en els moments més difícils de les persones vulnerables, poden rebre aquesta atenció a Formentera, la qual cosa ha suposat un salt qualitatiu en la seva qualitat de vida per a ells i per a les seves famílies. També hem posat en marxa l'escola i l'escoleta de Sant Ferran. Hem avançat en la base permanent de 061. Dic que la base permanent està en construcció i així tot el servei de 061 ja s'ha quedat de manera permanent a Formentera. Per això dic que, a pesar de la pandèmia, hem avançat en temes i en tenim de tancats, en tenim d'altres que estan finalitzant, com és la regulació de l'estany d'espès, com és l'adjudicació de la contracta de residus. Així que el balanç que fem de la legislatura és positiu i crec que per Formentera ha estat també positiu. Ara tindrem temps d'entrar en temàtiques molt concretes, però els socialistes han governat conjuntament amb Gent per Formentera. Com ha estat aquesta relació entre els socis de govern? Quan un governa en coalició amb un altre partit, que a pesar que som dos partits diferents, tenim moltes coses en comú, però també hi ha diferències, i aquestes diferències els han sabut solucionar i els han sabut tirar endavant, sobretot en diàleg i en consens. Jo soc una persona que sempre defenc el diàleg i crec que és la manera de poder arribar a acords quan les idees, a pesar que són similars, divergeixen segurament en la manera d'aplicar projectes o en la manera de portar-los endavant o desenvolupar-los. Per això dic, però en diàleg i consens hem tirat endavant i crec que, com he dit abans, ha estat una legislatura bona per Formentera. Hi ha hagut moments complicats? Sí, clar que hi ha hagut moments complicats. Jo ho he dit abans, crec que ha estat una legislatura molt i molt complicada degut a la pandèmia per la Covid, però hem treballat colze a colze els dos socis de govern per tirar endavant els projectes que teníem pendents i sobretot per no deixar ningú enrere, perquè jo sempre he pensat que la manera de sortir endavant és que sortíssim tots junts, que ningú quedés endarrere i hem superat i hem anat tirant endavant. Formentera en aquest moment lidera el creixement econòmic i això d'aquí es vol passar a la nostra illa. Planteja aquesta campanya electoral en quatre grans eixos, amb el denominador comú de la sostenibilitat. El primer ha estat aquesta sostenibilitat mediambiental i la protecció del medi ambient. Quines propostes concretes proposa? Nosaltres hem fet un programa electoral que és un programa electoral que està sobretot centrat en l'atenció a les persones i que s'ha estructurat entorn a l'equilibri, camí cap a l'equilibri, en quatre grans eixos,
com és una societat que cuida a tothom, com és un territori per viure, com és una societat del creixement i la cultura i com és una economia per les persones. Tenim propostes concretes per cada un d'aquests eixos que el que ens ha de servir és per dissenyar el futur de Formentera i, sobretot, per tenir aquella Formentera que volem i per tenir aquella Formentera que recuperi l'equilibri, que camini cap a l'equilibri. Perquè sense equilibri no hi ha vida, sense equilibri no hi ha qualitat de vida. El Consell de Formentera ha estat pioner en limitar l'entrada de vehicles als mesos de temporada alta. Preveuen noves mesures similars per regular potser l'arribada de turistes? La veritat és que bueno, el projecte de regulació d'entrada i circulació de vehicles a la nostra illa ha estat possible gràcies a una llei que es va fer específica per Formentera, que es va aprovar a finals de la temporada passada, de la legislatura passada, a principi del 2019, de la mà d'un govern socialista, a les Illes Balears, i aquesta legislatura hem aplicat aquesta llei amb uns resultats que ens han dut a aconseguir l'objectiu que ens vàrem marcar a principi de la legislatura, que és reduir l'entrada i circulació de vehicles un 16% i, sobretot, reduir la sensació aquesta que teníem de que hi havia moltes de vehicles circulant damunt les nostres carreteres. Això d'aquí, òbviament, va relacionat amb el model turístic que tenim, un model turístic que en aquest moment crec que no és el model turístic que necessita Formentera, perquè el model turístic que hem desenvolupat al llarg dels darrers anys ens ha portat en aquest moment on hem de presentar i hem de proposar i hem de tirar endavant mesures valentes per recuperar, com he dit abans, aquest equilibri, per caminar cap a l'equilibri econòmic, social, mediambiental i cultural. Cap a on ha de ser aquest canvi de model? Cap a on s'ha d'anar? S'ha de caminar cap a un model centrat en les persones. Nosaltres, socialistes, creiem que a Formentera no és el moment d'apostar per grans infraestructures, és el moment per cuidar el dia a dia, per cuidar el detall i, sobretot, per treballar perquè les famílies, els residents a Formentera, tinguin tots els serveis que necessiten, puguen viure a Formentera en qualitat de vida, i en aquest moment això d'aquí és molt complicat. Tenim una falta d'accés a l'habitatge per llogar tot l'any molt i molt important. El problema social que tenim més gros a la nostra illa, i els socialistes apostam per projectar mesures valentes i anar de la mà treballant coordinadament, liderant les polítiques des del govern central i des del govern de la comunitat autònoma. Això fa que Formentera, a pesar de tot, a pesar d'aquesta legislatura tan complicada que hem viscut, per tema de l'habitatge, han posat en marxa el servei d'acompanyament a l'habitatge, per exemple, han posat en marxa també 3 convocatòries d'ajudes en el lloguer que no s'havia fet mai a Formentera, i en aquest moment estem aprovant el reglament de lloguer sostenible, la qual cosa farà que oferir una seguretat als propietaris que posin a l'administració les seves vivendes per poder llogar, i també suposarà que els llogaters puguin accedir a un habitatge a un preu que ells puguen pagar. A més, això d'aquí suposarà una seguretat jurídica també pels propietaris, perquè tenen, i també un assessorament jurídic per a les persones que busquen una vivenda per llogar. Tot això d'aquí, juntament amb la llei estatal que està a punt d'aprovar-se, ha de suposar que a Formentera es puguin posar en el mercat de lloguer de tot l'any més habitatge que faci que les famílies de Formentera no se n'hagin d'anar a Formentera perquè no tenen una vivenda digna. Així és, vostè ho comentava, l'accés a l'habitatge és, sens dubte, un dels principals problemes que tenen els residents i treballadors de temporada. Ha parlat de mesures concretes, però exactament quin serà aquest desenvolupament i com s'ho pot fer per solventar aquesta xacra? El problema d'un accés a un lloguer és un problema social a Formentera i necessitant de implicació de tots. Òbviament, les administracions, l'estatal, l'autonòmica i també la municipal, perquè som els que estem més a prop de ciutadà, hem de treballar conjuntament i treballar en polítiques coordinades, cada un des de les seves competències. A nivell estatal, legislant,
a nivell autonòmic, també legislant i fer propostes específiques per Formentera i nosaltres, com a administració més propera que som de Ciutadà, aplicant i liderant aquestes propostes. Com he dit abans, Formentera té el servei d'acompanyament a l'habitatge en marxa. La qual cosa, fa 2 mesos que està en marxa, ja hi ha hagut unes 80 consultes, la qual cosa posa en valor aquest servei, posa en valor de què era necessari tenir aquest servei per oferir assessorament jurídic, assessorament legal a tots els actors que formen part de ses, que han de formar part de la solució de l'accés a l'habitatge. I llavors també tenim la llei estatal, que esperem que aquesta mateixa setmana s'aprovi, i la qual cosa suposarà que Formentera demanarà en el govern de les Illes Balears que declari Formentera com a illa tensionada amb l'accés a l'habitatge. A part d'això, tenim el reglament de lloguer sostenible i també nosaltres consideram, com ja vàrem dir el primer dia, que hem de modificar el PTI per poder tenir habitatge a preu tassat. A Formentera fan falta precisament espais per activitats. Aquelles activitats més molestes contemplen crear un polígon industrial o de serveis? I on podria ubicar-se en cas de fer-se? Nosaltres, Formentera té un polígon industrial, però consideram que aquest polígon industrial en aquests moments no dona solució a la demanda que hi ha de terreny industrial, de naus industrials, i el que proposam és una reordenació. Primer, una reordenació dels espais, del polígon industrial, i a veure de quina manera podem posar a disposició terrenys o naus industrials per totes aquelles empreses que així ho demanden. Un dels problemes també més greus és la falta d'aparcaments. Quines iniciatives preveuen en aquest aspecte? Bueno, Formentera ha sofert una remodelació, un envelliment de tots els seus nuclis urbans, i a tots els nuclis urbans s'ha habilitat zona blava i s'ha habilitat també parquis d'usuaris. Concretament, quizà el nucli que té en aquest moment més problemes de pàrquing és el nucli de la Sabina, i per això treballarem per reordenar els espais i dins de la zona portuària que correspon a l'autoritat portuària, treballarem conjuntament amb ells per poder habilitar més places d'aparcament. Parlen de trobar un equilibri entre activitat turística i la vida dels residents. Com es pot aconseguir aquest turisme de qualitat i respectuós amb el lloc que visita els seus veïnats? Primer, crec que nosaltres, el Partit Socialista, deim que Formentera no pot créixer més a nivell turístic. Recordem que la llei turística ens ha permès congelar 3.500 places turístiques, i Formentera ha de decidir a través d'un debat, pausat i reflexionat, què fa amb aquestes 3.500 places turístiques, i hem de treballar per diversificar el mercat turístic, i hem de treballar perquè aquest turisme que venga a Formentera coneixi Formentera i estimi Formentera com fem nosaltres. Això és un turisme de qualitat. Un turisme de qualitat no vol dir que sigui un turisme que gasta molt o que té molts de sous. Un turisme de qualitat és aquell que respecta el lloc que visita, respecta els seus costums i s'integra dins d'aquesta societat i la disfruta igual que la disfrutam nosaltres. Entrem ja en els darrers minuts d'aquesta entrevista. Per quin motiu els formenterers han de depositar la confiança en el seu vot a la llista que vostè encapçala, la del PSI-PSOE? Els formenterers han de tornar a confiar en el Partit Socialista, perquè és un partit que coneixem Formentera, coneixem la realitat de Formentera, coneixem els seus problemes, tenim el projecte que necessita Formentera per afrontar el futur en garanties. Tenim l'equip de persones preparades per portar endavant aquest projecte, un equip de persones que combina noves incorporacions amb experiència, que té joventut, que ha incorporat a persones joves que garanteixen el futur, i per això la gent de Formentera, els residents de Formentera, han de confiar en el Partit Socialista, perquè tenim el projecte i tenim l'equip de persones per portar-lo endavant.
Si no, repeteixo, si no hi ha una majoria absoluta, vostè està disposada a pactar novament amb gent per Formentera? Dir que els partits socialistes sortim a guanyar les eleccions. El dia 28, el poble de Formentera decidirà quin vol que siguin els seus representants i en funció dels resultats, el dia 29 ens ho sabrem a parlar. Però es repeteix, el Partit Socialista surt a guanyar les eleccions i estem treballant per això, amb un projecte compartit i amb un equip de persones il·lusionant i amb ganes de treballar per tots el poble de Formentera. Ana Juan Torres, candidata del PSPSOE al Consell de Formentera. Moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. S'ha acabat el temps. Gràcies a vosaltres, bon dia. Gràcies. Demà continuarem amb més entrevistes per conèixer de prop els candidats i candidates a presidir els diferents consells insulars.